por aquí. Ja fa 20 anys, els reis. Aquell dia, els reis eren cosa de lleper-se'n els dits. Com tal que, en de més dels personatges vells, n'hi havia tres de nous. Majordom, secretari i general. I abans del que agafava l'escenari, s'hi era vestida una segona postissada per sala d'espera dels tres reis d'Orient, coses totes mai vistes ni somiades pels llorencins. Però el millor eren els actors. El rei en rodes, Herodes, per una espècie de dret consuetudinari, era el Sant Iacenet, home de prosopopeia i de serenitat olímpica, petitó, fort de barranc, vestit amb baldragues verdes, camisa blanca i una gran capa flotant de llustrina encarnada, peces del vestit de Sant Joan Palós. Duia corona de cantó forrada de paper daurat, barbes d'un serro venerable i un gran cetre tornejat de magraner, sense que una hi es posat gens d'esment de fer-lo apareixador, que ja et sabia, el Santià només l'emprava per fer ploure manyocs de serves autocràtiques fins a esbaldir la taula i els dos canelobres vells que tenia a su davant. Aquell any, la taula era històrica. Una tauleta d'aldana i negra sobre la qual posaven els morts al temple del sol davant l'església, però quan ja no la traien per massa baldera, estava destinada a realçar la majestat del tron. La funció començà sota un dosser vermell de cobrillit. El Santià Senat, amb passes de majestat infinida, que anava a la llargària de la postissada escenari, fent llenallar batint sa boca una ela rodona com una bombolla sonora. La plaça estava estivada de gent en una conglomeració promiscuant. A baix de l'escenari, una dotzena de soldats de totes armes muntaven guàrdia a les ordres d'un carro, armats d'escopades. El temps era clar, de fredor. Sobre un catafal de taulons, la música. Un esqueix de música de la qual jo en formava part, anque aquell dia no hi sonat, que això era tot, grunyia una tocada que volia ser un pas doble. Davall del catafal, una subpostissada era plena de nins i nines pastorells vestits a l'antiguera. El Santià Senat se cansava per assetjar-se i dos criats li posaven davant una gran pipa de figuera, com el puny, en tres broquets, un per on, i li pegaren foc. A l'antesala hi seia el majordom, en Joan Parriscós, alt, gras, perfando, enrodonit de formes, togat amb una bata de la senyora mestra, qui també tenia una circunferència respectabilíssima, i el manat de claus de l'església al davant. De distints carrers conferien a la plaça els tres reis. Eren jovenots de casa bona, en cavalls esquius, espasa nua, un herald per home amb bandera de mocador de perxa militar i assistents ets soldats. La música parà. Era el millor que s'havia fet. Els reis recitaren les seves cobles amb mancomalla i un al·lot d'escola i botaren dels cavalls gallardament. En Joan Parriscós el sortia a camí fent-los un escrúpol de reverència de sac qui no el vincle. La gentada escoltava amb la devoció dels grans actes de la vida. Un xalistre de tramuntana oratjava la plaça. Els pastorells goitaven davall el quedafal de la música amb la vivor a l'estabilitat de la infantesa. En Mel Capirró, amb unes xeremies mig inflades que feien més embalum que ell, goitava en primera fila, les cames penjant i l'instrument acondicionat sobre les cuixes amb més miraments que per una enamorada. Sobre el cadafal de la filharmonia, els mosiquers i comosos se remolinaven a la banda de l'escenari per veure la representació i assabits de les al·lades. Sobre el cap volant d'un tauló s'hi arborava en Félix Felos, un brigantell beninoni, immòbil, com un guai de moros. El Santià Senat ja havia encivellat unes quantes mensiules aparatoses, però amb miraments, sobre la taula, i havia fet esbotir els canelobres en gran enullament dels altres actors. Finí la primera escena. Joan Parriscós sortia a manar la Sibil·la, i la Sibil·la era jo. Per si no em coneixíeu en aquelles salons, me faig un cas de consciència i fer-vos la meva descripció com a element de gran valor plàstic. Jo era petit, rodonenc com un borratxello,
encara segueix tan honorant les tradicions, amb un camp fora Forja que ja no em cresqui bus, formant un pilot de carn informe i desgarbada. I allò era jo. O si me voleu suprimir, allò era la Sibil·la. De llavors s'ha, m'he imaginat les Sibil·les de l'antiguitat poc austeres, replidades de carn i gens aixutes. Duia un capellet de nina prehistòrica que amagava discretament la deformitat de la meva closca i un bòlic de faldes que em feien semblar un cos quasi cilíndric. Vaig pujar més conscient que una diva i més estofat que un lleu en ceba. El sentia sanat, com a rei i emperador, la seva espasa em va dar. Un sabrot vell de municipal, desrobeat el dia abans en pedra tosca. El vaig agafar pel pom amb les mans juntes com que servava una custòdia i amb l'ajuda d'en Joan Perrisco els vaig muntar a una cadira. D'esquena al que de falta de la música vaig entonar el cant profètic. La meva veu era una petita notabilitat, clara, de vidre, prima. La feia negar habilidosament dins una extensió de més de dues octaves fins al si bemol de dalt i la hi sabia sostenir una bella estona, tot tremolós, com un brollador d'aigua cristal·lina, tota transparent, que hauríem pogut sentir a través un siulet de moscat. Aquell dia, no sé si era encara més hermosa que de com s'ho hagut, car quan acabàrem de dinar, mon pare volia que prengués un ou cru. El mestre d'escola, qui tenia una detestable veu de tenor, em prenia per aclarir la set. Però jo, maldament ja està estic, l'estimava més estrellat. I mo mare tenia una flaquesa maternal. El me fregí. El me vaig empassolar gallardament. Per això em penso que aquell dia tenia la veu més hermosa que els altres, sobretot que quan no hi havia ou. Les primeres estrofes volaren gentilment, amb gràcia femenina, sobre l'admiració de la gentada. Mar, fonts i rius tot cremarà, los peixos donaran grans crits. I el calfred que em pessigolletjava al costellam, jo el sentia, el feia encomanar-se a la multitud devota. I ara, permeteu-me que vos passi a preparar aquella veueta dolça, filigranada, hermosa com un cabell de nina, pura com un fil de perla, brollant de la meva còrpora gotilenca com unes xeremies. Avui, que tenc una bavarra més agra que la d'una ànera, puc parlar sense vanaglòria de la vella timbració de les meves orgues vocals de llavor. El sentiat, a cada estrofa, de dret o de segut, amb magnífica arbitrarietat, me responia amb convicció i nespla de sceptre sobre la taula i rodolament d'ela sonora dins la boca. Ja puc tirar la corona que el César me va donar i tombar en desmai sobre la cadira. Soí un cruiximent sinistre, amb Félix Pelos des del cap volant del seu tautor dibuixant una paràbola ràpida, voltant una, una quinzena de passes enfora. Les xeremies d'en Mel Capirró llançant un gemell fugitiu. De tota la plaça s'alçava un crit d'esglai. El tautor mestre del que de falta la música, massa carregat de musiquers i gomosos, s'era romput i homes i taulons s'avisaven sobre la postissada dels pastorets. Era una gran confusió. El sentia sanat era revolvit del seu desmai i baratant sa majestat fingida per una majestat real allargar son sceptre de magraner sobre la multitud. No dormogueu, no hi ha res de nou! Sabeu, tenia sonoritat d'imperium que li feia tremolar les barbes de serra venerable. Efectivament, no hi havia res de nou. El tauló romput s'era baixat a poc gràcies al fermall que resistia la sembatuda i llenegà dolçament. Per altra banda, en Biel Roig, el més home del poble, alçà el tauló amb l'ocall de la mà, fent servir els braços de crit potentíssim i la infanteria va a ser treta de pressa. Els accidents de la desgràcia només foren uns quants sustos de dona, una camallada de Mel Capirró que hem fletxat entre dos taulons alçant les xeremies i alliberant-les de tot desperfecte, una grufada d'en Félix Pelos, poca cosa fer perquè aquí hi era lloc blanc, sobre el Jaime Andai i només arribant terra de rebot, i el botiment del capet del Jaime Andai. Gorri, gorri, tenc 80 anys i ningú mai encara m'havia fet potis capet. En qüestió de 10 minuts s'ha restablit la calma i jo, refet de la impressió,
vaig continuar el cant fins a la fi. El sant ja s'ha anat a enviar a cercar el secretari, també personatge nou. En Joan Periscor, davallant l'escala, remenava el manant de claus i el punt tornar a compareixer, acompanyat de Nofra Titina. Era un home insignificant, dels més lletruts de la vila, humil i puntós, bo i d'espina, agradós com birranci, tirat de frac, peça de replegar de ciutat per una exdida, camisa de daus i capell en trona del metge que era vengut de Toledo. Les explicacions d'en Titina no satisfeien el Santià i feu venir els doctors de Soleil, en Miquel Negre i en Miquel Lluent, els dos més grans de la vila, en lloba mustia i curta fins als genolls, oelles de clovella de nou, que era fulla de paper i un llibrot per on eren com siluetes gigantines de dos paraigos tancats. El Santià s'exasperava amb les seves interpretacions talmúdiques i amb una nyesca per on els feu bobir les caperutxes a cal dimoni, era la seva especialitat. El salt taula dels morts sobre el cap i fent sabor en sabonereta, la rematent terra deixant-la fet una coca. Els dos Miquels voltaven els escalons de quatre en quatre com titines mullades. La plaça feia l'olea. Pel firmament, gandulejaven niguls de saïm, blancs, llumínics, color de fred. El Santià Senat donava ordre a Joan Periscos que no deixés entrar ningú i s'ha capficat una conferència diplomàtica amb en Nofra Titina. La plaça s'apassivava. Per un costat la gentada s'aixapà com l'aigua solcada per una proa. Venia un ego escapat, assaturant-se. Un soldat la servà per la brilla i davallà correvent en Joan Solaes, el general, personatge de trinca, amb bigots propis i patilles mascarades, vestit de soldat de cavalleria amb estrelles a les bocamànigues retallades d'un 3, d'un 2 i la mitjana d'un 5 d'oros. Pujar l'escala de l'escenari tot de pressa. En Joan Periscos li trencà el davant, però ell s'ha ficat dins el despatx real. Venia tot alarmat, ja fan renou per la plaça. I accionava com si els braços fossin peces confegides posteriorment a la naixença i mogudes amb fils per l'apuntador. En Solares, qui tenia el cos fluix com una mescla madura, aconsellava degollar tots els minyons de 2 anys fins al dia. Cosa que agradà fer-me en el Santià. La bonomia ingènita d'en Nofra Titina se rebel·lava davant del tall a tal tirania i posant perons. Això el feu caure en el verdat real i el Santià, més cremat que un misto, cridà als soldats i manà que el fusellassen. Pietat! Perdó! Pietat! Perdó! El Santià veiem acabament. Entendria com els corps i els voltors la llengua et llavoraran. I aquesta paraula s'esbombava com un tro. No eren estat capaces de fer-li pronunciar mai devoraran, ni venia a dir llavoraran. A un racó de la plaça esclafia una descàrrega d'escòpades. En Nofra Titina era mort. La matança d'infantons també era complida. Qualcú havia proposat fer ninots de pedaç per matar-los més al viu, però la idea no prosperà. Si fos ara ja l'hauríem parat de totes les forces i hauria proposat l'inventor per una patent. Però llavors encara era ni. En el Santià li entraven remordiments, perquè el Marlosí, els dos fiats li prepararen la pipa de figuera, ben carregada de coets. Quan esclataren, en el Santià no li haurien tret a gota. Però l'esglai va ser quan d'un racó de l'escenari brollava una flamarada sinistra. Jesús, Sant Antònia! Era el rei, no? Les qui llançava l'exclamació. I darrere la flama agotaren 2 jocs de banyant de bot i hi giren 2 dimonis. El Santià pegà llongoscar la vall i quemades amigues. Allò era l'avisament. La germació, en una llançada formidable, s'esqueixava per fer pas en el pobre Santià. Sa cara se crispava en un espant suprem, la vista esbarrada, la capa flotant. El vent li feia tremolar la barba de serro. Els dimonis l'agafaren i l'alçaren sobre la multitud en una apoteosis de predilecte actor genial. La plaça s'esbotzava de giscos, mans balletes, cíl·lulos, en un aplaudiment delirant, frenètic, que vibrava en ondulacions caldes dins la fredor del crepuscle gloriós de majestat i púrpura. Desembre de 1910.
Thank you.